No perdis ni 10, ni 20, ni 30 minuts plorant. No estiguis trist. Corre, llegeix, activa't, emprèn. Som la llavor del canvi. Tria Crying Time, l'Hospitalet de les Llàgrimes. Ploraeta i palante. I tu? No vols ser feliç? Senyora Bofill i... Cesc. Veniu amb mi, sisplau. Benvinguts a Quiet Time, l'Hospitalet de les Llàgrimes. Disposem de 12 sales exclusives pels nostres clients i ara ens adrecem al despatx dels nostres fundadors. Endavant! Us presento a la senyoreta Xixerón i al senyor Monroe. Gràcies. Hola, em dic Amaya Bofill, encantada. Hola, bones, què tal? Cesc. Només veniu dos? Sí. No havia de venir un equip sencer. Bé, som l'equip sencer. Sí. Perdona. Sí, pots aixecar les marques? No em toquis. Han de saber que vostès són privilegiats d'estar aquí. No concedim entrevistes. Molt bé. Que el micro d'ell? No, que l'artista, home. Feu. Ja se sentirà. De fet, esteu a una de les empreses que ha generat més llocs de treball en els últims anys. Llocs de treball amb felicitat. Tots els treballadors amb una felicitat. El nostre lema és venir plorat de casa. I cap baixa laboral des de la Fundació. Increïble. De fet, no hi tenen dret. Ai, Paolo! Tampoc és que la necessitin, Bé, comencem a gravar. Ja està gravant. Ai, ja estava gravat això? Sí, però no es preocupin que ho editarem. Suposo que us heu llegit el contracte, no? Perquè no volem problemes legals. Està tot llegit. Sí, clar. Ens agradaria començar amb l'històric de la vostra empresa. Com se us va acudir aquesta nova idea, manera de fer teràpia? Jo em vaig adonar que vivim en una societat malata. Estem malalts i la gent no té temps, la gent no té alegria, no té vida. La gent necessita plorar, però es pren massa temps. Hi ha gent que està 3-4 setmanes de baixa, trista, deprimida, no funcional. És a dir, això ho hem de solucionar, Paolo, en 5-10 segons. Pa. I això és el que fem aquí. 5-10 segons. I l'essència està en la ceba, no? Com a element central, no? Sí. Aquí teniu dues de les millors cebes que tenim actualment al mercat i aquí teniu una demostració dels diferents concentrats que tenim en llàgrimes. Les llàgrimes de cocodril, llàgrimes de sang, llàgrimes d'unicorn i l'últim que hem tret al mercat, les llàgrimes d'arc de Sant Martí. Creació meva. Què tindria de gust provar? Que puc provar-ho? Oh, i tant! Endavant, mestre! Espera un segon, que ara vostè s'hauria de posar les ulleres per protecció. Perquè això és d'una puresa extrema i vostè no està acostumat. Parlant de cebes, el Banc dels Aliments s'està queixant molt últimament de la quantitat de cebes que produeixen, de la quantitat de cebes que llencen. Com us posicioneu respecte a això? Ai, Paolo, la ignorància! No la seva, no la seva. Hi ha gent que té unes sortides que... Si em disculpen un moment. Codi cocodril. De les lágrimas de cocodrilo. Són molt peculiars, però de debò és molt interessant el que fan. De debò, he estat 5 segons al·lucinant. O sigui, estic com nou. Cesc, tu has vist com han hagut de sortir corrents per anar a mirar una persona que estaven torturant a l'altra banda? Torturant, estan gestionant problemes, és normal. Clar. Aquestes persones no tenen ni idea de gestionar emocions, de gestionar salut mental. L'únic que volen és que siguem màquines del sistema, que produïm més i més cada més. L'únic que diuen, i tenen tota la raó del món, no tenim temps de gestionar les emocions. Ells ens donen un... Tu diràs que no tenim temps, però sí que en tenim. El temps no es perd ni es guanya. Transcorre el temps i transcorrem nosaltres. Coneix l'espai lliure de plor de Amaya Bofill i explora les teves emocions. I tu, quan fa que no plores?